l'oest de Catalunya que es fa estimar. Alguns diuen que per aquí se'ns pon el sol. Ens diuen els d'allà baix. Els de Ponent. Els dels quets. Els de Lleida. Els dels tractors. O els de la Boira. Però en tot cas, som autèntics. I n'estem orgullosos. A casa nostra tenim 31 municipis. Com Sunyer, Sudanell o La Portella. Roselló, Puigverd de Lleida o Llardecans. La capital és Lleida. Una ciutat petita o un poble gran. No som ni molts ni pocs. Però els que som, estem benvinguts. El relleu de la nostra comarca no és ni de muntanya ni de costa. Llavors, com és? És una gran plana amb alguns turons i altiplans. En poca estona ens plantem a la platja per prendre el sol. O al Pirineu quan volem anar d'excursió. A l'estiu ens fa una calor que es fa de bé. I a l'hivern la boira no ens deixa veure. Vivim al costat del riu Segre. Tenim terres fèrtils a l'horta. I grans plantacions de secà. Com cereals, ametllers i olives. Aquí sempre hem estat gent treballadora i de camp. Gent que quan caiem ens tornem a trucar. Quan anem de viatge ens enyora l'olor de casa. La silueta de la subvalla ens indica que ja hem arribat. Aquí hi han viscut els ibers, els romans, els musulmans i els cristians. Aquí va néixer la primera universitat de Catalunya, l'Estudi General. Tenim un aeroport per poder volar molt alt. Però sempre estem de peus a terra. Aquí estem de bon veure. Però majos que som. No, perquè ens fem un far de menjar. Tenim la coca de recapte i les orelletes, la cassola de tros i l'escudella. I el nostre plat estrella, els caragols. La cassola, la bonmanta, la llauna o la brutesca. Personatges industrials, en tenim un munt. I a Lleida tants i llegatanes que han fet coses molt interessants. Sauerkraut i otto. Que tot el dia està remant. El nostre és postulat de Lleida, que no para de pencar per causes solidàries. Joan Oró, un gran bioquímic. Martina Castells, la primera doctora en Medicina d'Espanya. Enric Granados, el nostre músic universal. Araceli Segarra, que quasi toca el cel. Màrius Torres, el poeta que millor coneixia la ciutat llunyana, terra de garrotins i de garrotans. A la vera vera de Sant Joan tenim fires i firetes i festes i festivals. Tenim marcs i edificis. Tenim la llotja i la catedral. Ens agrada regalar flors i perseguir somnis, fer abraçades i donar petons. Quan saltem és d'alegria i quan plorem és d'emoció. Sentir parlar del Segrià o visitar-lo. Que sí, que s'assembla, però no és el mateix. Ah, però tu encara no saps el que estem parlant. Tot això i molt més és el Segrià. Ens el sentim nostre. Ens l'estimem. I n'estem segriadament... No!